Des de Junts per Sant Cugat, amb els resultats del 26 de maig, i encara que no ens fes falta, nosaltres obrirem el govern a Esquerra Republicana. Això no ve d'ara, no és nou, ja fa temps, oi Mireia, bueno, crec que n'hem tingut bastantes converses, crec que hem tingut bastantes converses que malauradament no han arribat a la concreció, esperem que a partir del dia 26, doncs, encara que no ens faci falta, doncs, l'opció de Junts per Sant Cugat és obrir el govern a Esquerra Republicana, de la mateixa manera que ho vaig fer fa 11 mesos quan em vaig tenir l'oportunitat de ser l'alcaldessa de Sant Cugat, i de la mateixa manera que us ho vaig proposar, doncs, per fer aquesta candidatura única, que és la que la gent ens demana en el carrer. No? I si no és així, doncs em preocupa, em quedaré preocupada, perquè altres opcions doncs significa un xoc de models. Jo crec que amb Esquerra Republicana tenim una voluntat de preservar aquest model, de posar, doncs, en valor i d'afrontar els reptes com la mobilitat, la seguretat i l'habitatge, però altres models, doncs, són diferents. Un govern en el que entri, doncs, en aquest cas la senyora Gibert, doncs, són models que ens estimem molt, oi Núria, però sí, són models que ideològicament són molt contraposats. Sí, jo sí, vull mantenir els impostos i tu els vols apujar. Sí, jo tinc un concepte, jo tinc un concepte de seguretat que tu tens diferent, no? I a més, jo crec que hi ha molts altres conceptes, no? Com la que jo hi crec, no? Amb la col·laboració público-privada, doncs, per tirar endavant les prestacions públiques, i vosaltres ho voleu municipalitzar tot. I per tant em quedo preocupada si el govern, doncs, al final és aquest, perquè jo el que vull, i des de Junts per Sant Cugat el que volem és preservar aquest model que tant ens estimem i que me n'alegro perquè tots vosaltres aneu dient-ho d'estimar Sant Cugat, no? Que és el nostre eslògan. Jo penso que no tinc cap mena de dubte. No tinc cap mena de dubte. En qualsevol cas, a partir del dia 26, doncs, diàleg, consens i... No és cap secret que Convergència i nosaltres tenim un model semblant. El que passa que a mi em fa gràcia perquè ens tira pulles a nosaltres, perquè no són a nosaltres, que són a Esquerra, no? O sigui, llavors és en plan, Carmela, jo només et diria, fem una campanya bé, que cadascú expliqui el que... Això. Vosaltres teniu un hàndicap, que és que porteu 32 anys governant, llavors podeu dir moltes coses, però clar, tenim l'experiència, també la il·lustració ens ha deixat això, quan tens moltes mostres d'una mateixa cosa, les conclusions quasi que les pots refutar o verificar, no? No digueu coses que nosaltres no hem dit, no digueu, no sé, no ens pinteu com a monstre, perquè nosaltres jo crec que ens hem sabut explicar i bastant bé, no? He dit que és diferent. Però quan abans deies el tema de planta més 10, no? Coses així de densificació i de més, dic, perquè més que res per no confondre la gent, perquè si comencem aquí a embolicar la troca, això sí que és a vegades, doncs, intoxicar una mica. En relació als pactes que faria cadascú, jo per descomptat no m'hi poso, però jo penso que és necessitat democràtica, d'urgència democràtica, que hi hagi un canvi de govern, com ho defensaria gairebé totes les ciutats del món. 32 anys són masses, hi ha masses dinàmiques, hi ha masses opacitats i a més fa falta un govern d'esquerres, evidentment.